bueno, sorgeix de jo crec, de passats d'altres grups, com era Peter Rivera and the Rivertoons, que ells estaven tocant, jo estava amb Diaz amb un grup de heavy, i les coses estaven acabant i la voluntat de fer alguna cosa diferent al que estàvem fent fins aleshores, doncs, ens va portar cap aquí, no? Anar a fer un grup sense saber què volíem fer ben bé, vull dir, ni que volíem fer un català, ni que volíem fer quin estil en concret. Sí, va ser allò posar-nos a tocar i una mica va anar sorgint tot això que estem fent ara amb Coet i jo penso que la gràcia de tot això, de tot plegat, és que és molt natural, que ens ha sortit molt, doncs, allò d'anar treballant els assajos i que no hem volgut buscar res, sinó que ens ha sortit això. No, sí. Musicalment, vull dir, ens coneixíem Clar. d'abans, però musicalment jo mai havia tocat amb ells dos, per exemple. Vull dir, ells sí que havien Sí, tocat. ell i jo sí que tocàvem junts, però fora d'això. Perquè una de les primeres cançons, si no la primera, no, de les primeres, li vam posar Coet i parlava d'un coet, bueno, que és una mena com de mort, és una metàfora de la mort, no?, que et ve a buscar i tal, i llavors, però estàs parlant d'un coet. I vam dir, hòstia. Per coet, vam veure en un llibre allò, no, d'història per internet que al dimoni se li deia coet per la cua i d'aquí ve. I llavors ens feia gràcia el doble joc pel tema del rock and roll i ser durant tots. Sí, bueno, estàvem construint cançons i no teníem nom encara. Vull dir, teníem la necessitat aquesta, que encara la tenim, de fer cançons. I, hòstia, la pregunta anava ressonant a vegades, no?, per la cambra. Hòstia, com ens diem, no? La gent ens pregunta i com... Mira, estic Sí, tocant amb quatre no sé, amics. i també sembla que a la gent, doncs, li va agradar quan els vam dir, hòstia, ens direm coet, i la penya, hòstia, mola molt, ens agrada, tal. Vam anar veient que tenia, doncs, tenia gràcia, no? A nosaltres ens agradava, és un nom curt, que doncs també és fàcil de recordar, i això també és un punt a favor. A més, el naixement del grup va sortir una miqueta d'hòstia, no? Els amics, l'entorn d'amics de músics i no músics, vull dir, l'entorn, hòstia, doncs mira, s'han juntat aquest i aquest, tu, a fer un grup, tu. Hòstia, aquest que ve d'aquí, aquest que ve d'allà, i era com, hòstia, què collons fotran, no? I una miqueta sí que hi havia com, Sí, hi hòstia, havia què collons, saps, expectativa. què fot el heavy aquest, allò, es fotrà a cantar o Amb no, el gaitero amb aquest, el no? gaitero i l'altre, bueno. I llavors vam fer com una presentació de xarxes socials i això, no? Vam presentar el coet i vam presentar-lo com amb una compta enrere, com si fos una engegada, no? Llavors vam fer una compta enrere, 3, 2, però ningú sabia de què anàvem. Vam invitar els amics, allò, vam contactar tothom. I estava tothom com aquell qui diu, allò, davant de la tele, esperàvem què passava, no? I vam presentar unes cançons, no? Va ser així, més o menys, o Sí, no? el primer concert El primer ja va concert ser així. i ja es va penjar algun vídeo i tal, que hi va venir Moltíssima gent. molta gent. I tal, però hòstia, anem a veure què nassos és això, perquè no ens ho imaginem, no? I l'engegada va ser molt guapa, un bon record, al principi, sí. Bàsicament és una antiga cambra frigorífica, que és on jo he dut a terme, doncs, també un estudi de gravació i on he assajat amb tots els grups que he tingut. És una cambra que em va cedir el meu avi i que, doncs, per això també li diem la cambra de Cal Minyonet, perquè és el malnom que té la família, el Minyonet. I doncs allà és on portem a terme totes les activitats de coet, tots els assajos. Fins ara hem fet totes les gravacions nostres allà i és una mica el centre neuràlgic de les nostres operacions. La base de control, no? Com si fos a la NASA, no? Doncs és la cambra. Bé, el buzuki és un instrument que té origen grec. És un instrument que es fa servir en la música tradicional grega i turca, i es fa servir majoritàriament per fer melodies i doncs, per ser un instrument solista. En aquest cas, el buzuki que jo toco és un buzuki irlandès, i es dona el cas que els irlandesos van anar molt de vacances a Grècia als anys 70, i es van fer seu l'instrument i el van adaptar una mica a la seva música tradicional, a la música tradicional irlandesa, i diguéssim que jo, com que vinc del món del folk, de tocar amb riu,
doncs em vaig aficionar una mica al buzuki i arrel d'això doncs em va fer gràcia doncs introduir-lo en un grup de rock i va néixer molt naturalment perquè el grup doncs va néixer amb el Roger amb la guitarra i jo amb el buzuki i doncs ha sigut molt natural. Potser si hagués sigut al revés, que hagués hagut d'entrar dins un grup de rock, sí que hagués sigut més complicat, no? Però partint de que les cançons surten molts cops des del buzuki o des de la guitarra del Roger, doncs ha sigut molt natural. Sí? És rock amb aroma de carxofa. Ah. Perquè som d'aquí, del Delta del Baix Llobregat, i a les nostres lletres parlem de coses quotidianes que passen aquí, intentem doncs, que del que parlem sigui doncs, proper i alhora doncs, intentar-ho projectar més enllà. No? I l'intentem donar aquesta etiqueta doncs, per també doncs, donar-li una certa gràcia, perquè en realitat nosaltres no ens plantegem quin estil estem fent, sinó que provenim de mons molt diferents. Jo toco en un grup de música tradicional, el Jordi venia fent metall tota la vida. I a més, tot el tema aquest de rock amb aroma de carxofes, als periodistes us encanta. Sí. Us donem el titular fet. Exacte. Poder sí, sense voler-ho, però no intencionat. No, no anem a dir, anem a fer un folk metal, no? No, però bueno, clar, venim d'on venim. I cadascú té les influències, el passat que té. I jo crec que això es queda reflectit al final en les coses que fas, però no estem buscant una intenció. I a més treballem molt cançó a cançó. És a dir, sí que hem intentat treballar els conceptes de cada disc, no? però les cançons han anat sortint com bolets i han sortit per èpoques i potser sí que tenen una mica un contingut, una filosofia similar, però no és res intencionat. El coet n'hi ha zero postureo, tot és natural. De dins cap en fora, res de fora cap en dins. M'encanta que aquestes com... també és una miqueta etiqueta, eh? Hi ha algunes cançons reivindicatives, no? I està molt bé, i n'hi ha altres cançons que són de, jo què sé, de... Eduard Bidet, de què tracta, Jordi? Explica-ho. Bueno... Són cançons, a vegades, allò, si no escatològiques, doncs políticament incorrectes. Experiències que ens han passat, com per exemple aquest marrer, quan era petit, tenim una cançó que es diu Llum de Petroli, i és que aquest senyor, quan era petit, els va voler fer una broma a sons pares, sí. I va sortir del cotxe mentre estaven repostant una benzinera. I m'hi vaig quedar. Es va amagar darrere un poste. I va venir la Guàrdia Civil, i llavors... Es va quedar tirat doncs, una benzinera. Sí. Intentem que tinguin un punt d'ironia, que tinguin un punt de presa de terra, no? Per això que et deia, que som d'aquí del Baix Llobregat, del Delta, intentem, però que sigui tot molt natural, no? Sense forçar. Sí, molt sincer, no? Molt sincer, jo crec. Jo crec que aquesta és la qüestió, no? No són, hi ha lletres reivindicatives, el que et surt de l'estómac, de la panxa, saps? Dels budells. I a vegades et surt una reivindicació, i a vegades et surt una animalada, i a vegades allò et poses tendre pensant en la festa major de Sant Boi de quan era petit, com no s'assembla la vara, no? I llavors també hi ha una cançó que parla d'això, vull dir que allò no és molt premeditat. L'única premeditació és allò, no posar cap filtre, no, saps? Sí. Com es diu allò que demana el Lucho? El Lambrusco del Rosat i au. I quedem tots i a tocar. Bueno, és molt allò afluixar-se, eh? Allò, ens posem a tocar, ells estan molt compenetrats de també molts anys, vull dir, el Lucho i el Quim són molt bons músics també, vull dir que jo em planto allà, es posen a tocar i jo entro a la que puc. Però no, és bastant natural, llavors tots ben fluixets, hòstia, aquest ritme m'agrada, això podem fer així, això podem fer això, hòstia, això està molt guapo, i ho anem treballant allò. Tot neix allà a la cambra i pot néixer d'una idea de la guitarra, d'una idea del buzuki, o fins i tot d'una idea que pugui portar el Jordi de parlar d'alguna cosa en concret, però sí que intentem consensuar una mica, quan tenim una mica la part musical feta, a intentar dir, hòstia, això, aquest tema, de què podria parlar? Llavors, anar-hi donant voltes, el Jordi és el que s'encarrega de fer la part de les lletres, però un cop ell té una primera proposta de lletra, igual que hi ha una proposta de guitarra, de línia de baix o de buzuki,
Tot ho acabem parlant entre tots i acabem definint el coet, aquesta nau que volem fer enlairar, doncs entre tots. Bueno, ha sigut una sorpresa arribar fins al final, no ens ho esperàvem. Vull dir, ens vam inscriure amb tota la il·lusió del món i per aprofitar l'oportunitat que et dona aquest concurs, que és del cap i a la fi, de tocar en directe alguns minuts, si vas passant alguna fase, doncs, portar-te mitjans de comunicació, com Catalunya Ràdio, que és el que vam fer, ens vam portar també a l'ICAT, i bueno, l'experiència ha sigut molt positiva, no? Arribar a tocar l'Apolo fa pocs dies per un fotimer de gent que vam aconseguir portar dels nostres, molta gent que va venir de Sant Boi i de fora de Sant Boi a veure'ns a l'Apolo, més tota la gent que ens va descobrir a l'Apolo en una plaça, com aquell qui diu, molt bona, doncs no ens ho esperàvem. Vull dir, va ser una bona cirereta de final de pastís. Bé, molt bé. L'opció d'anar passant, doncs, et donava allò, opcions de tocar altres llocs, no? I bueno, doncs intentar aprofitar-ho i gaudir-ho i rumiar, hòstia, què farem en aquest vol, no? Com ens ho plantegem. Com... I aprofitar l'oportunitat, perquè també, doncs, tot això que deia el Jordi, la projecció que ens dona el Sona Nou a través dels seus mitjans, des d'Enderroc a Catalunya Ràdio o a TV3, i també prendre'ns-ho amb molta normalitat, perquè nosaltres no anàvem amb cap aspiració de guanyar, ni, vull dir, com més lluny arribéssim millor per aprofitar tot això, però alhora nosaltres tenim una trajectòria que és la que volem seguir, no? Nosaltres anem quedant per assajar, anem fent concerts, que és el que volem fer, anem fent discos, anem fent cançons, que és el nostre objectiu, i com a més gent arribem molt millor, i doncs tot el concurs ens ha servit per anar madurant una mica i per arribar a més gent. Molt natural, hem anat tinguent fills pel camí, ell i jo, saps? Vull dir, hem sigut pares dintre del concurs. Sí, vull dir que... partit a partit, no n'hi ha problema, vull dir, al final és el que diu el Ricard, no? que nosaltres tenim la nostra pròpia trajectòria, diguéssim, no? De concerts, assajos, no? Fer cançons noves, i el Sona Nou al final, pues, estava enmig de tot això, no? Al final és fer concerts, anar a la ràdio i tocar, en fi. Bueno, igual que si no haguéssim passat, però amb un premi a la mà, i com, saps allò, com el gestionem? Sí. No, hi ha hagut repercussió als mitjans, i vull dir, se n'ha parlat molt més de coet que no pas si no haguéssim guanyat. És el que dèiem, no? És com un peix que es mossega la cua. I jo crec que això ens hem d'aprofitar, ara doncs, tenim entre cella i cella el fet de gravar, tenim dos EPs de curta durada, de 6 temes i de 4 temes, i el que volem ara és fer un disc llarg, que doncs ja tenim mig gravat, i el premi ens comporta, doncs, poder gravar l'altre mig, i doncs això jo penso que és un bon punt de partida per anar pel país i tenir una bona carta de presentació, amb bon so, amb la maduresa que hem assolit al llarg d'aquests 2 anys, i una mica anar consolidant el projecte. El primer, per fer després, per fer el que sigui d'aquí X mesos, el primer és fer el disc, no? I llavors el que hem de tenir al cap és treballar, o sigui, el que volem, que és tenir un bon producte en format allò, tal, material. El directe el anem aconseguint que li agradi la gent per descobrir-nos, a falta de millorar moltes coses i de complementar moltes coses, i aquesta és la gràcia de tot plegats, i sempre poder anar millorant i ser positiu i constructiu, però l'objectiu bàsic i primordial primerament és gravar. A partir d'aquí anirem a buscar el que sigui per, al cap i a la fi, tocar. Gravar amb més mitjans, evidentment, no? Ja, sí. Hem gravat coses, però en fi, ara tenim els mitjans suficients, doncs, per anar amb un estudi de molta qualitat, no? I al final enregistrar les cançons amb la màxima qualitat, diguéssim, tècnica, no? que ens podem permetre, no? Bueno, no és l'objectiu viure d'això, i si sorgís l'ocasió vol dir deixar moltes coses a banda, com puguin ser feines i tal, per tant, beneït dia que arribés, no? que t'haguessis de plantejar totes aquestes coses, no?
però ens ho plantegem de dir quedem perquè ens agrada, quedar, tocar i poder anar a tocar llocs i intentar ser el més professionals possible i seguir millorant i seguir gaudint de la gent que vingui i hòstia, que et vingui gent i que veure-la disfrutar i que balli i que et miri la cara i et foti un somriure i et faci allò que vegis que s'enganxa el que tu fas i que perquè ell vol i tu perquè vols que s'enganxi, doncs això és el que volem. Llibertat absoluta, no? Si tinguéssim amo, no? Si visquéssim d'això, segurament tindríem un amo, no? I no seríem tan lliures, no? I no seria una cosa tan honesta el que fem. Bé, alhora també és una... a nivell doncs, cultural al país, doncs, no, el no tenir un estat que recolzi la pròpia cultura, doncs, això també fa que sigui més complicat, que fins i tot grups que estan a dalt de tot es puguin dedicar a això. I això també doncs, ens hauria de fer reflexionar si aquest és el model de país que volem quan arribem a ser lliures o haurem de canviar coses per potenciar i que la gent es pugui dedicar doncs, a fer cultura i que s'hi pugui guanyar la vida. No? Nosaltres no tenim aquesta pretensió de moment, tant de bo un dia doncs, ens puguem acabar dedicant a la música, però com deia el Roger, també ens ho prenem des d'un punt de vista doncs, amateur, que les coses amateurs fetes amb molt carinyo poden estar a nivells professionals tranquil·lament i no... Vull dir, nosaltres no ens plantegem en aquest moment viure de la música. Nosaltres ens veiem una mica herència de molts grups que han tocat aquí a Sant Boi des de fa molts anys i els quals nosaltres hem anat de petits a veure. I una mica també volem reivindicar aquesta escena local, que l'any passat doncs, ja vam fer-ho els trau, aconseguint guanyar el Sona Nou. I nosaltres doncs, aquest any, arribant a la final, doncs, suposa doncs, un salt de... O sigui, pujar un esgraó no? A nivell qualitatiu i fer-nos veure, no? Perquè estem molt a prop de Barcelona i a vegades doncs, costa molt i quedem molt diluïts i també de cara endins, no? Perquè aquí a Sant Boi tenim un festival que és l'Altaveu, que molt poques vegades aposta per gent de Sant Boi, a diferència d'altres festivals que sí que aposten molt per la acollida pròpia. No? I en aquest sentit, jo estic content d'això, de que es visibilitzi que l'escena d'aquí a Sant Boi s'estan fent coses de molta qualitat. Nosaltres hem tingut sort d'aparèixer i estar aquí, com vam fer els trau en el seu moment, però nosaltres pensem que hi ha molts grups que podrien estar allà mateix i que doncs, no hi són, potser perquè no han tingut tanta sort com nosaltres, però que estem molt contents d'estar en un poble amb un xup-xup musical d'aquesta qualitat i doncs, amb el bon rotllo que hi ha entre tots els músics, el compartir, doncs, això també ens fa créixer a tots, el fet d'anar a veure concerts d'altres grups. Almenys a mi és el que des de petit, quan tenia 13 anys, m'ha motivat i ens ha portat doncs, a dedicar-nos a això de la música. Si s'arriba a dir alguna cosa ara sobre això, és perquè són... Vull dir que a Sant Boi hi ha molta... No? Hi ha molt xup-xup, és perquè són molts anys de que hi ha hagut molts grups, molta gent que s'ha preocupat de que hi hagi algun espai per anar a tocar, molta gent que s'ha preocupat d'anar a veure concerts, de voler, de tenir una necessitat d'anar a veure música en directe, i això no és d'ara, sinó és de fa molt, i aquest moviment, si ara m'ho preguntes a mi, a nosaltres, no, ni l'encapçalem ni el portem nosaltres, al contrari, som un de tants que pot passar a Sant Boi, pot passar a Cornellà, pot passar a molts llocs de la comarca o a comarques veïnes que el tema estigui fumut, com està, però a nivell local i Sant Boi és una cosa que si ara es parla, en algun mitjà ressona, és perquè són molts anys i és molta gent que ha passat per escenaris de Sant Boi, molta gent que ha fet coses fora de Sant Boi i que no estan reconegudes, o sigui, de tots els gèneres, vull dir, podríem parlar de tots els gèneres, de rap, per exemple, allò hi ha el senyor Loren que fa gires sud-americanes, m'entens, i porta molts anys tocant, i això és una cosa que aquí ja està de fa molts anys, i si se n'arriba a parlar ara, benvinguts, que es parli allò de tots, si pot ser. Clar, potser tenen la sensació que fa molts anys, no? I ara potser arriba, però fa molts anys que no s'ha cuidat. Arriba.
Jo no penso que no s'hagi cuidat, sinó que és algo que és natural, que hi ha hagut, jo crec que el fet de que hi hagi grups provoca que la gent jove vulgui fer grups. Ara, per exemple, em ve al cap els Camí de l'Est, que són una banda superjove que han editat un EP ara fa poc i que han fet tota una presentació durant aquest any i que tenen molts seguidors. Jo crec que ells també han sorgit perquè hi ha hagut grups abans que han vist en directe i que han volgut copiar-los, no? Bueno, copiar-los no, sinó pujar a un escenari i ensenyar el que volen, no? I fer música. Tant com a mi em va passar amb els Reservados, amb Aran, amb Flypook, amb molts grups d'aquella època quan jo era jove i suposo que aquest fet i que hi hagi molt bona companyonia i que des de l'Ateneu també haguem estat molts anys apostant per la música en directe i que això també s'ha portat als bars, no? Ara per exemple al Backstage, a la Masia, al Canalla, al Weller, estan programant música en directe. Jo crec que ens hem d'enorgullir de l'escena local que tenim i que que de potenciar-la i estar-ne orgullosos. Una altra cosa és que moltes vegades el extra radi, no? Es menysprei. Doncs no s'ha de menysprear els fills del ciment. Jo me l'imagino una mica més verda, una mica més connectada amb la seva pròpia gent, que els grups de Sant Boi tinguin oportunitats a l'altaveu de poder mostrar el que estem fent. Què més? Me l'imagino una mica més lliure i no ho sé, jo crec que amb això de moment em conformo. Si som així, doncs contents estarem. Sí, no sé, a vegades posar tots una miqueta de més, no? A vegades sembla que la gent que faci coses a Sant Boi són els de sempre i són milers i milers de persones que, no sé, potser no estem implicats en les mateixes coses, no? Perquè jo a casa d'aquest poble... Sí? Vinga, va, digue'm. L'Ateneu, per exemple, és un punt que jo crec que seria un pulmó importantíssim per la ciutat i necessitem un espai interior on poder fer concerts de més capacitat, que no sigui Can Massallera o aquí Cal Niño. I jo penso que d'aquí 4 anys estaria molt bé que l'antiga sala de ball, el que era la discoteca, estigui ja rehabilitada, gestionada pel poble, per les entitats que la faran servir i que doni cabuda a totes aquelles propostes que s'hi vulguin mostrar. El primer Ateneu de Catalunya i el més gran de Catalunya es mereix també que el cuidin, no? Allò de l'Ajuntament, si... L'Ajuntament i la gent, perquè... Sí, la gent, evidentment, doncs portem allà... A vegades també ens passem de demanar coses als polítics i de no demanar-les als nostres propis conciutadans i això, hòstia, jo penso que és important que tots ens conscienciem. Qui hi ha cançó. Aquest espai està de conya, que el Niño fa uns anys això estava tancat i barrat, doncs aquí s'hi ha fet una inversió, aquí hi ha un plantejament d'això, s'ha de fer programació, aquí s'ha de fer tal, bueno, la qüestió és seguir millorant, no conformar-te, jo crec. Vull dir, si avui estem millor que fa 5 anys, doncs d'aquí 5 anys... Estem millor que ara, no? Sí, la qüestió és que anem a més i no menys. Jo vull afegir una cosa, un missatge dirigit al Xavi, que trau mola, però Coet mola més. Per saber de nosaltres, estem a coetrock.cat. O sigui que si us animeu a ballar música en català... I us podeu descarregar els 2 EPs que hem tret fins ara, l'Ignició i l'Escafandra, podeu veure els nostres vídeos i veure la magnífica web que ha fet el Roger. I bé, passeu, pugeu a la nau, que és gran i esperem ser-ne molts més.